el llibret al llarg del segle XX el que fa és un trànsit de les explicacions i relació de la falla, que era la forma en què es materialitzava durant el segle XIX, que a la seva vegada això ve de la literatura valenciana de l'edat mitjana i del Renaixement, dels col·loquis, principalment, però en el segle XX el que passa és que aquesta relació d'explicació de la falla, que tradicionalment era el llibret en si i ocupava unes poques quartilles d'una manera molt informal, s'extén, se consolida i se generalitza.